Hola, estimats amics de YouTube, redes socials, etc. Com sempre, un nou capítol de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Estem a un dia de que es tinga lloc el Congrés Valencianisme 2018. Des d'ací vull llançar un missatge de concòrdia, d'optimisme per a que d'aquest Congrés Valencianisme 2018 isca una bona ruta per a que el valencianisme camine en este segle XXI o per lo manco en este principi del segle XXI. Sabeu que és demà, dia 24 de novembre, dissabte, començarà a partir de les 9, acabarà a les 8:30 aproximadament de la vesprada nit i esteu tots convidats. És en l'hotel Albufera d'Alfafar. Comencem en este capítol número 23, el 23è de lliçons per a distingir el valencià del català, en una paraula que en valencià està estesa per tot el territori. Tot el món sempre ha dit esta paraula de la manera que l'anem a dir, però, com sempre, ja ho sabeu, els catalans catalanistes tenen una manera de fer de distingir del castellà, en este cas, d'incloure i de propondre la seva versió de la paraula o la seva manera de parlar. És la paraula xuí. Xuí és juicio en castellà, juicio. Anem a xuí, vamos a juicio. D'acord? Els catalans diuen judici, judici. Judici no s'ha dit mai en valencià, d'acord? Xuí és la paraula que replega el Diccionari General de la Llengua Valenciana de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Anem en una altra parauleta. Planter, planter. Per a què s'utilitza la paraula planter? Pues, per exemple, per a dir, els jugadors del València tenen 3 jugadors del planter. Què vol dir del planter? Lo que els castellans diuen de la cantera. D'acord? En valencià sempre s'ha dit del planter. Els catalans han fet una ridiculea impressionant, han copiat el significat literalment perquè ells no tenien aquesta paraula o perquè no la saben o veig tu a saber per què, i diuen pedrera. Els valencians mai hem dit un jugador de la pedrera, ho diuen ara els periodistes que no tenen ni idea de valencià, que han després el català en la universitat i les escoles i els han dit que n'hi ha que dir pedrera, però això és incorrecte, hi ha que dir planter, d'acord? El planter és d'on ixen els jugadors que s'han format en l'escola pròpia del València. I planter no és ni més ni manco que el conjunt de plantes que estan creixent, que estan disponent-se a ser trasplantades a un altre lloc quan siguin ja grans, d'acord? Vaig a fer un planter de tomates, doncs sembra les llavors de tomata, el llaurador fa el planter i quan ja estan una miqueta creixudetes ja les trasplanta o les ven o les regala per a que altres les facin créixer per a donar tomates. En un arbre el mateix, en un arbre passa el mateix. Un planter d'arbres se sembra la llavor, fan el planter dels arbres que siguen, de taronxers, etc. I en acabant ja ve el majorista o el viver que ha fet el planter i te les ven a tu perquè tu te plantes un taronxer en el teu corral o per al llaurador per a que se plante un camp per a donar rendiment en acabant en els seus arbres de taronges, d'acord? Nosaltres, per a dir un jugador del planter, diguem això mateix, un jugador del planter, i no diguem una pedrera. És el que diuen
la cantera. Ha salido un jugador de la cantera. No, és un jugador del planter i no mai Pedrera. Pedrera és, ja vos dic, una barbaritat dels catalans i catalanistes que no tenien la paraula planter en el seu vocabulari i que han traduït literalment de cantera a Pedrera, però és una barbaritat lingüística, d'acord? Planter. I la paraula final, la paraula tercera d'avui, és cego. Lo que els castellans diuen ciego. Cego està molt ben dit en valencià, no és ningú castellanisme. Els catalans i els catalanistes diuen sec. Un sec mai ho ha dit ningú valencià en ningú poble del territori valencià. I a més se confonen la paraula sec d'estar sec, d'estar seco. El valencià és molt ric i molt concret, i qualsevol paraula que signifique lo mateix, pues sap distingir-la, per tant distingir cego de sec. Sec és seco, encara que no s'escriga igual, encara que s'escriga en S, però en la parla, que és en lo que defineixen les llengües tots els entesos principals, no en la escritura, perquè la escritura no és el que se parla, i una llengua és el que se parla. Els valencians distinguim clarament cego de sec. Cego està molt ben reflectit en el Diccionari General de la Llengua Valenciana i no hem de dir ni escriure sec, d'acord? Bueno, ixes són les tres parauletes, un repàs com sempre. Xuí, juicio. Anem a xuí, vamos a juicio. Mai xudici. Xudici, això és català, d'acord? Planter. El jugador del planter, no el jugador de la pedrera. Pedrera és un calc, una similitud que han pres els catalans i catalanistes literal del castellà cantera i han dit pedrera quan nosaltres sempre hem tingut la paraula planter. El jugador del planter és el que se forma en casa, el que se forma en el conjunt, en l'equipo, i que ixen acabant d'eixa formació. Un planter ja hem dit que és un conjunt de plantes que se fiquen en un principi en la llavor per a que vagin creixent. I en acabant, quan ja han crescut, ja se distribueixen per a diversos camps, per a corrals, per a persones particulars, etc., per a que l'arbre ja se faci gran i doni fruit. En el cas dels jugadors és el mateix, el planter que fa el València Club de Futbol, el jugador del planter, és el que se forma en la casa i en acabant ja quan està format o jugarà en la pròpia casa, en el València Club de Futbol, o jugarà en altres equips que l'han volgut contratar o comprar perquè ja s'ha fet gran, s'ha fet major el jugador, ja juga bé, ja té opcions de jugar en altres equips i uns se'l poden comprar o bé se pot quedar en casa. Jugador del planter, mai jugador de la pedrera, La pedrera, per a dir la cantera, la pedrera, això és ridícul, és de risa, És de riures. I finalment, cego. Una persona que no té vista, que no pot veure, és un cego. S'escriu cego en totes les lletres i en la O, i no sec. Sec és una frivolitat que pot ser que diguen els catalans, però que no correspon a la llengua valenciana, i a més se pot confundir en la paraula sec, d'estar sec, de secar, d'estar eixut. D'acord? Bueno, aquestes han sigut les tres parauletes d'avui, estimats amics. Molt bona sort a tots els ponents i a tots els assistents al Congrés de Valencianisme 2018, que se realitzarà demà dia 24 a partir de les 9, 9 i mitja del matí fins a les 8, 8 i mitja de la vesprà nit en l'hotel Albufera d'Alfafar. Espero que tot siga per a bé, que hi hagi concòrdia i que se puguen treure moltes coses en comú
per anar units en el valencianisme a partir d'enguany 2018 i en este començament de sigle i el que queda de sigle també. Moltes gràcies. Recordar-vos, YouTube, Josep Lluís Ferri i Awar. Ahí estan tots els vídeos de les distincions del valencià i el català i alguns altres vídeos com els de la Setmana Valenciana, que és una publicació que faig jo i que necessita subscriptors, necessita que m'ajudeu perquè tinc molt poquets, necessita 600, només ne tinc 22 i en això serà difícil que puga continuar esta llavor d'escriure la Setmana Valenciana, un setmanari de notícies generals valencianes escrit en llengua valenciana, normes del Puig, normes de la Real Acadèmia Valenciana. Per favor, tots aquells que vulgueu subscriure-vos per 24 euros anuals, 2 euros al mes, ja veu que no representa una gran quantitat, pues vos pregue que me ho feu saber en el mateix YouTube, donant-me el nom, el correu electrònic i el vostre telèfon. I si voleu el meu telèfon per a contactar directament aquells que vulguin contactar directament amb mi, és el 674 24 03 68. 674 24 03 68. Pregunteu per Josep Lluís Ferri i encantat de que vos subscrigueu a la Setmana Valenciana, que ho faig en tot el cor, en tota l'ànima, per a que n'hi hagi un periòdic, encara que siga setmanal, escrit en llengua valenciana i vos informe de tot el que passa. M'agradaria que fora més gran, m'agradaria que la Setmana Valenciana estiguera en tots els quioscs i poguera arribar a tot el món, però per això fa falta capital i com no n'hi ha capital, doncs faig el que puc. Si vosaltres col·laboreu, doncs la veritat és que podrà ser i podrà anar més avant. I Déu vulga que algun dia puga ser un setmanari que tots puguen llegir com llegeixen els catalans i catalanistes el seu setmanari El Temps, pagat per la Generalitat de Catalunya des que se va iniciar. Si nosaltres tenim la voluntat de pagar el nostre, doncs tindrem un setmanari en llengua valenciana per a poder-lo llegir. Moltes gràcies, adeu, que ho passeu molt bé. Fins al capítol número 24, 24 de lliçons per a distingir el valencià del català.